El Club Esportiu Molins va començar molt explosiu i eficaç el seu partit contra el Terrassa. Amb un parcial de 9-0, les locals es posarien per davant del marcador, cosa que aguantarien durant gran part del partit. En el segon període, les noies de Pere Galimany van sortir amb la mateixa intensitat que a l'inici del partit. Feien molt de mal amb el joc interior i aprofitaven un moment de flaquesa defensiva del rival per augmentar l'avantatge. Tot i això, passats uns minuts, el Molins tornava a afluixar i els tirs de 3 del Terrassa feien molt mal a les locals. A la represa, es va veure un Molins molt espès. Seguia per davant del marcador, però l'electrònic s'ajustava més que mai. La falta d'atenció en defensa i no finalitzar les jugades es traduïen en l'empat del Terrassa. Les visitants es creixien. Calia reaccionar en l'últim període. Les imprecisions en ataca de les molinenques podien haver canviat el resultat del partit, però el Molins va reaccionar a temps. Amb el resultat de 55-47, s'arribava al final del maig i les locals firmaven la segona victòria de la temporada. Doncs estem amb Pere Galimany, l'entrenador del sènior femení de bàsquet del Club Esportiu Molins. Bona tarda, Pere. Bona tarda. Com valores aquesta victòria? La valoro moltíssim perquè ens costa molt, perquè la necessitàvem, perquè és un rival directe en la nostra lluita, que no oblidem el nostre objectiu, no, que era la permanència, i ens ha costat. Elles és veritat que no havíem guanyat encara cap, nosaltres n'havíem guanyat un, i necessitàvem una altra victòria. No? Nosaltres seguim creixent, seguim adaptant-nos a la categoria, i cada victòria, vulguis que no, et va carregant una mica i et dona més confiança. Tenim el nivell, però necessitem la confiança, el ritme, i ha costat molt realment aquest equip. Vull dir, és un equip que està amb 6 derrotes i cap victòria. I si heu vist el partit, doncs crec que és un equip que, bueno, amb altres equips que hem perdut, doncs no és gaire diferent amb ells. Amb la qual estic content, les noies han treballat molt, han patit, perquè és molt fàcil quan guanyes tot, no, de que les coses vagin endavant, però quan costa més, quan et costa més guanyar, quan perds partits, doncs està a les dures i a les madures, i per això alguns moments de nervis i de tensió. Però bueno, crec que aquests partits ens fan créixer i ens dona confiança i seguir treballant a poc a poc. És el que anem fent. És la segona victòria de la temporada. Com valores en línies generals aquest inici a primera? Bueno, ens està costant perquè la veritat és que en el bàsquet femení les diferències entre una categoria i l'altra són molt grans. I el nivell a segona catalana, el nivell a primera canvia, no? I aquí tots els equips són molt competitius i això ens està costant molt. Altres vegades a segona molts partits es guanyàvem al cau, no? Hi havia un moment, però aquí ningú us deixa anar, tot costa molt. I sí que és veritat que el dia del Cedis vam guanyar 30, però no serà el normal. El normal seran partits competits, doncs com aquest, que bueno, l'hem guanyat, però podíem haver competit i haver perdut també, i altres partits que hem perdut i els podíem haver guanyat, amb la qual això ens està costant una mica perquè també els ritmes són diferents, és un ritme més alt de joc, de competició, i ens estem adaptant, però bueno, estem assumint els rols a poc a poc i el que m'interessa és que les jugadores agafin confiança, que ens adonem que realment som competitius a la categoria i crec que partits com el d'avui doncs, ens van bé, i a veure si la setmana que ve doncs, en podem treure una altra i anar sumant. I per acabar, què els hi demanes a les teves jugadores per poder seguir sumant victòries? Els hi demano cada vegada, i això és un... Esto es de intramuros del vestidor, no? Abans de jugar al partit. El que els hi demano una cosa, els hi dic, mireu, poden ser millor que nosaltres, poden ser fantàstiques jugadores de bàsquet i tècnicament o tàcticament ser millor que nosaltres, però no poden córrer més que nosaltres ni voler guanyar més que nosaltres. Això és el que els hi demano sempre. Aleshores em dona igual qui sigui el rival, perquè això és la consigna, elles ho saben. Saben que per sota d'això no treballem. Treballem a donar-ho tot i després si perdem els hi donem la mà, les felicitem, som esportius i si han guanyat i han sigut millors, perfecte. Però hem de lluitar i és la consigna que els hi dono cada setmana. Vull dir, si la setmana que ve juguem les terceres, doncs els hi diré mateix que aquesta setmana que jugàvem aquestes. Però per sota d'això no treballem. Hem de voler guanyar més que elles i hem de córrer més que elles. A partir d'aquí, doncs, que el bàsquet decideixi si som millors, les felicitarem i punto. Però això elles ho saben i amb això treballem. Doncs molt bé, moltes gràcies, Pere, i felicitats per aquesta victòria patida. Gràcies.